S'anem ara a Estaviar perquè este cap de setmana es celebren les tercers jornades de les trobades per als pobles de la diversitat organitzada pel col·lectiu LGTBI Mariola. Si tinc en nosaltres a dos representants d'este, Juan Luis de Viar i Jordi, m'he quedat en blanc. Jordi, de Benillova. Estic entre el nom bé, sí. I Jordi, president del col·lectiu. Què tal esteu? Molt bé, molt bé. Sí? Preparats o tot organitzat ja o encara no? Sí, home, sempre queden les últimes cosetes per rematar. Alguna sorpresa que el tema troncs i aquestes coses, que qui vinga ja sabrà què és. Tema troncs? Tema troncs, sí, sí. Això a veure, Xina, però... això què és? No aniu a fer a la gent tallar o fer un concurs d'estos de... Bueno, tot... No, un concurs de llenyaor no, però... Anem a fer l'estil basc, però sí, alguna sorpresa tallar. Una sorpresa troncs, ja, sí? Ja veurem. Més que no us ho podem contar, és la performance original de la trobada. Bueno, jo vaig a buscar-me la llengua. ara parlant en sèrio, bueno, no dicen, no estem parlant en sèrio, estem parlant coses de veritat. Este cap de setmana, des del dia 28, divendres, i dissabte, dia 29, enviar esta tercera edició d'estes trobades, la tercera edició, unes trobades que reivindiquen el poder escollir la teua sexualitat i la teua forma de ser. I que no és important viure en una gran ciutat, sinó que en els pobles també se puga uno viure, uno puga viure en tota la llibertat. No sé si no un poc el lema o el leitmotiv d'aquestes trobades. Sí, finalment el col·lectiu Mariola naix amb aquesta finalitat, no? Poder visibilitzar i reivindicar la teua sexualitat o la teua identitat de forma lliure allà on visques. En el nostre cas som de pobles, som de, en el meu cas soc de Benillova, i estem orgullosos de ser d'allà on som. Volem lluitar també l'emigració a la gran ciutat per a poder eixir de l'armari, perquè tens que anar a València o perquè tens que anar a Alacant, si al teu poble pots fer-ho, no? De forma lliure, sense que ningú te tinga per què impedir res. Clar, que tu en el teu poble, en el poble que visques, pugues fer la teva vida com tu eres i com a tu t'agrada viure i sentir-te com tu t'agrada sentir-te. I a qui no li agrada? Pues que siga allà, que se'n vaja, no? I si no, que s'aguante, que es quede dins de casa. Terceres jornades, les primeres van fer a Tibi, l'any passat el van fer a Benillup, i este any enviar el poble de Viar a obrir les portes per a fer una gran festa. Sí, la veritat és que des de les administracions públiques penso que hem de treballar per, i amb molta dedicació, per visibilitzar totes les accions per a poder construir realment un món on tots i totes tinguin cabuda i no hi hagi discriminació per qüestió de gènere, per qüestió d'identitat sexual, per qüestió d'etcètera, vull dir. Per tant, quan Mariola va proposar que Viar podria ser la seu dels pobles per la diversitat, és una gran satisfacció, no simplement perquè ja formarà part del col·lectiu en si mateix, sinó perquè que es facin a Viar i que la gent de Viar tingui l'oportunitat de gaudir d'aquest ambient tan festiu, aquest ambient de convivència, aquest ambient de reflexió, perquè n'hi ha moltes activitats, i tot gira al voltant de la reflexió, de la cooperació, de passar un bon dia de convivència, i finalment això el que fa és normalitzar totes les possibles coses que pugui pensar la gent o que no tingui clar, perquè al final tots són ports i cap al que és diferent a la norma que han establit, bueno, qui hagi establit. Sí, una norma que s'ha establit, aixina, en plan, perquè li dona a uno la gana. L'heteropatriarcal que... en el que vivim la nostra societat, l'heteropatriarcal, fa que les coses que s'inicien de la norma es veuen com a diferents i es veuen com a perilloses. I la gent el que té, jo, des del meu punt de vista, és ignoràncies, perquè quan comences a parlar amb gent i a parlar amb persones, finalment és això, estàs parlant amb persones, la seva identitat de gènere o la seva identitat sexual, no, vull dir, no importa per a poder parlar, finalment. Així que per a Viar és un gran goig que les terceres trobades de pobles per la diversitat se celebren allà. Què activitats anem a tindre estos dies? A veure, obrim el dijous, ahí tenim la xulleta en tota la... Necessitem la xulla. Sí, però necessitem la xulla, sabeu per què? Pues perquè n'hi ha un fum d'activitats, des del moment que s'inaugura fins que es tanca, n'hi ha exposicions, n'hi ha presentacions de llibre, crec que també, passar carrers... Comencem un poquitiu a veure què tenim. Comencem, si ens oblida alguna cosa. Anem, abans anem construint. Mira, jo sí que volia donar, després Jordi, donar les gràcies també a la Universitat d'Alacant i a totes les entitats que han col·laborat en que això es faci possible, almenys començo jo per les de Viar, perquè col·laboren l'Associació de Dones de Viar, amb Vull Sumar-se,
una associació feminista que s'ha creat també de recent creació, que encara no s'ha presentat en societat, per dir-ho d'alguna manera, i estarà allí present. La colla de dolçaines i tabals La Bassa de la Vila, el grup de danses tradicionals Sagueta Nova, són les entitats que van a participar pel matí, i també la segona universitària de Villar i la Universitat d'Alacant, que comencen, com deies tu, amb les activitats el divendres, amb la inauguració de l'exposició L'homofòbia, no, és l'homofòbia, crec recordar, la LGTBI-fòbia, perdó, al món de l'esport, que és una exposició que ha preparat la Universitat d'Alacant, la té preparada i l'exposarem en l'Auditori de la Casa de Cultura. Tot seguit, a la Sala Fontanelles de la Casa de Cultura, es presentaran dos llibres que Jordi ens us podrà explicar molt millor. Ara, Jordi, contem-nos els seus llibres. O sigui, a banda de la visibilitat, també creiem molt important ficar en valor a la gent que treballa, no? I hem contactat amb diversos escriptors i participaran en nosaltres dos. L'autor del Triangle Rosa, Silvestre Vilaplana, i una professora de la ciutat de València, amb una llarga trajectòria en aquest àmbit, que és Rosa Sanchís. Té un blog en els seus alumnats en el centre i va publicar el llibre de Carícies. Són dos estils diferents, una noveleta i un treball de camp que va fer la profe, i creiem que pot ser molt, molt enriquidor, no? També comprovar com la gent també treballa, no? I aquestes trobades també és un espai per a donar peu i gràcies. Clar, perquè és important que la gent, quan diu trobades per la diversitat, LGTBI, diuen, ala, segurament serà un desfile, una desfilada, una festa sense parar. No, n'hi ha moltes formes de dir, de reivindicar i de mostrar coses, com una exposició de fotografies en la que es parla del món de l'esport, dels problemes que hi ha en el món de l'esport, i parlem de literatura, llibres que tenen molt que veure, gent que està implicada, gent que treballa per a lluitar per aquests estigmes, i són importants. Estos llibres on es presenten? En quin lloc? Continuem, o sigui, les activitats que tenim el divendres les centrem la gran majoria a la Casa de la Cultura, perquè així la gent tampoc l'anem a marejar tant canviant de zones. El divendres, des de les 7 de la vesprada que comencem fins a que mos tiren d'allí, fins a que mos tiren d'allí i s'anem ja al màster d'estudiants, estarem tota la vesprada a la Casa de la Cultura. Així que la gent que vulgui el màster d'estudiants és el lloc on es pot quedar a dormir la gent que vulgui. Perquè, clar, enviar està a prop, però si algú vol fer allà unes trobades, unes jornades i passar-ho bé, allà s'ha pogut quedar, no? Sí, llavors facilitar un poc a la gent el fet de poder-te passar un cap de setmana i no haver d'agafar cotxe si vols quedar-te a sopar i algú vol prendre una copa o no, com sigui, però tens l'opció de poder passar allà un cap de setmana. Gràcies a la conversa d'estudis també, que ens ha facilitat el poder gestionar tot això, i clar, doncs la gent podrà passar tant la nit del divendres com la nit del dissabte. I podran jugar a cartes, al tuti, que no sé lo que és, però m'ha fet moltíssima gràcia. Jordi, explica'm què és el tuti. Bueno, no, espera, abans d'això, una vegada el divendres acabarem les activitats culturals, després anirem al màster d'estudiants, i Villar és un poble meravellós, amb una fantàstica oferta gastronòmica, perquè arran de les reunions que hem tingut allí hem anat a descobrir... Algú ha anat a descobrir les tapes, no? Correcte. I segurament acabarem fent-nos alguna copitxuela per allí. Per això el tema de quedar-nos a dormir i ens dona peu. A la setmana, abans d'arribar a la partida de cartes, perquè creiem que era molt necessari, després d'un dinar de germanors per una partida de cartes, que això és molt valencià i és molt nostre, la sobretaula jugant a cartes, pel matí també tenim una sèrie d'activitats de lo més interessant. O sigui, Villar, la gent que no el coneix, és un poble preciós que hem anat descobrint els voluntaris de Mariola, i farem una visita guiada per un dels voluntaris. Fartaran de caminar, perquè Villar és molt bonic. Sí, hi ha moltes... Castell, un poquet, són costeres. Sí, però... Són costeres. Bueno, però quin poble del nostre no té costeres. Quin poble no té costeres. Per tant, estem acostumats. Clar. No, i és molt bonic, la veritat que sí. I el xicón que està organitzant-se s'ho està currant, i la veritat que quedarà una cosa de lo més bonica. Va, segur. I el xicón ja s'ha marcat en el Google Maps, on està fent-se la ruta, un parell de pastisseries. Ah. Perquè aquí és una ruta senderista sense fer un passeig. A veure, a quina hora és aquesta ruta? Que jo m'apunte, eh? Pues la intenció, d'arrencar seria sobre les 10 del matí, però segurament serà de 10 a 10 i mitja l'hora d'arrencar la visita. Mentre que la gent ve, no ve, s'alcem, o llevem les lleganyes i demés, 10 i mitja, i xirem d'allà. Després, per el matí, ve un dels plats forts que podíem dir, que és una xerrada que fa Amnistia Internacional. Ja feia diverses edicions d'aquestes trobades que estem treballant en ells, i la veritat que estem molt contents que una entitat a nivell internacional
treballa amb una entitat a nivell local com pugui ser la nostra, no? Dels pobles de la muntanya que... I que estiguem parlant en un poble com Villar o com Tibi o com Benillup o Benilloba, vull dir, pobles menuts, finalment una Amnistia Internacional arriba perquè ara els mitjans, per les xarxes, arriba tot, però t'has d'informar, però d'esta manera és més pròxim i és sempre d'agrair que vulguin col·laborar en les nostres entitats. Correcte, mentre que es fa la xerrada d'amnistia, el que comentava abans el companyer, hi haurà diverses entitats, no? Perquè al final la nostra trobada no sols és una trobada de Mariola, sinó és una trobada de la gent del poble, no? I les entitats que abans comentava el company estaran allà, estaran en nosaltres, estaran en el carrer, si l'hora gens acompanya, que diuen que sí. I si no dins? O si no entrem dins, la festa. No sé per què crec que sí que anem a tindre sort, perquè tot apunta que lluirà el sol. Ah, val, perfecte. Nosaltres contents, Estos dies estem un poc patint, però tot apunta a que l'hora gens millorarà. Bueno, hi ha diverses activitats, no? Joan Lluís coneixerà millor la història aquesta de Xi. És la fileta aquesta d'entitats, no?, que esteu parlant. Sí, a veure, les associacions, per exemple, les de Villar, l'última volta crec que ja vam estar parlant del tema de Madeixes contra la violència de gènere. Teixim per la igualtat. Per tant, l'associació de dones el que va fer és ensenyar i teixir aquesta bufanda que està construint-se contra la violència de gènere. Després, des de l'associació feminista també estan preparant diverses accions que no voles compte perquè seran sorpresa també, ¿vale? I és molt les han dit. Està bé, deixar caure la xina de la canyeta i ja veurem. Després, la Colla de Dolçaines, evidentment, el que farà és amenitzar, i el grup de Sagueta Nova, d'estudis tradicionals, el que farà és mostrar les danses tradicionals de Villar, perquè igual que quan un ve a una casa i li obres les portes i li ensenyes qui eres tu, i pues, quan vens al poble, t'ensenyem el poble, esta casa, a partir d'ara ja la pots gaudir, i has menjat també, doncs, també anem a conèixer-nos com ens divertim, així, no?, d'alguna manera. I han volgut participar també per a poder ensenyar a ballar les nostres danses tradicionals. Això és molt bonic també, perquè és la implicació de tot el poble que va ensenyar el que feu al poble, els que venen. Què més cosetes? A veure, bueno, Jordi. Després de fer un mariloté i després de fer un matí de lo més... Bueno, inaugurarem el mural, que quedarà de constància també. Correcte. Nosaltres, des del col·lectiu de Nomals, sempre que anem a algun poble el qual mos acollís, sempre intentem deixar una marca, no? Deixar-ho ahí una empremta. I en aquest cas han parlat amb Fulano i Mengano, que són dos companys que treballen en el món del disseny, i l'Ajuntament mos ha cedit un espai on podem fer un dibuix o una obra, i la veritat que quedarà de lo més bonic, o sigui, segur. Segur, perquè segur, són molt grans. Perquè coneixen a Fefeto. Fefeto són molt grans. També és, a veure, l'oportunitat de que Villar, finalment, un artista com... Bueno, ell es diu Guapos de Papel. Sí, és una altra idea. Com Fefeto, que el coneixem, vull dir que finalment deixa allí un artista de les nostres comarques també, el seu un disseny amb motiu, el mural amb motiu de la diversitat, i que això consta i perdure, també em pareix un element a destacar, perquè finalment, com has vist, és un moviment tot de molta cooperació, molta col·laboració, i has dit abans una cosa important que no volia que se'n passara, perquè sí que és cert que molta gent relaciona els orgulls, per això nosaltres som orgull de poble, relaciona els orgulls amb desfilades, carrosses, xics i xiques exuberants, etc. I això, des de la nostra perspectiva, no ni beneficia ni perjudica. Qui vulgui festa, té festa. Vull dir, ara és una altra història. Qui vulgui festa. Però sí que és cert que això no és una jornada reivindicativa, d'alguna manera, és una jornada festiva. I nosaltres el que volem és un espai de reflexió, de passar-ho bé i de conviure. Vull dir, però això és un orgull de poble, és un orgull diferent. Xics templats en tindrem, Bueno, això és... Això però bueno, no anem damunt de carrosses. Bueno, moto anem damunt de tractors. Això sí. Que és diferent. Al final, qui tira de la carrossa? Ah, ja ho veurem. El tractor. Això sí. Moto anem damunt de tractors. Està tot molt relacionat. Nosaltres fem una llava de cara perquè les carrosses per les carrers dels nostres pobles no passen. No. Passen tractors. No sé el que tenim. El tema del mural és bonic perquè és com una empremta que deixa la trobada. Es fan molts tipus de trobades, però és com... He anat a Villar i he vist este mural. Vol dir que Villar és un poble amic, és un poble obert. Aquesta és la intenció. Igual que ha deixat la marca i que la gent ho pugui veure i pugui saber-ho, com bé dius, que deixi una marca en totes les persones que vulguin participar. Perquè aquesta marca el que farà és que quan tu hagis de dir a una persona o l'hagis volgut ridiculitzar, agredir per la seva condició sexual o de gènere, que tu penses dos voltes. Perquè finalment diràs, ostres,
són persones que conec i són persones que, vull dir, són persones. I si pensarem a voltes un poquet abans de parlar o d'agredir, com siga, verbalment i físicament, si mos ho pensarem que estem parlant de persones com els nostres familiars, els nostres amics, no passarien la meitat de coses que passen, perquè al final, si la meva intenció és que tu sigues feliç, jo segur que també sóc feliç de rebut. Yeah, i totes aquelles persones que es claven en les altres per la seva condició sexual, per la seva condició física, per qualsevol tipus de condició, al final el problema té qui insulta, no l'altre. Perquè qui insulta té més problemes psicològics que no l'altra persona que viu sense ningú tipus de por ni de problema. Més coses, a veure, contem-nos. Sí, tot això, després de tota aquesta bateria d'activitat i tot això, arribem a l'hora de dinar. I és una cosa bàsica i fonamental que tenim que fer. I sobretot nosaltres treballem en dinars de germanor, on tota la gent, amb independència d'on vingues, qui sigues i si coneixes a més gent o menys, puguis compartir una taula. Perquè al final aquests espais de convivència, d'experiències, també són molt positius en els nostres treballs. Sí. I per això a les 2 del migdia tenim organitzat un dinar en el Maset d'Estudiants per a la gent que tinga interès, que entre al nostre Facebook. N'hi ha que apuntar-se. Sí, és recomanable que facin una reserva per poder tenir un càlcul de la gent, no? Perquè treballem en un catering i això nosaltres ho agraïm. Pel tema de qüestions d'organització, evidentment. Clar, perquè si després es presenten moltes persones i no n'hi ha per a tots... No, a veure, el problema és que no podríem fer les jornades de convivència, o sea, el dinar tots junts, el dinar popular, clar, perquè estaria limitat al que n'hi han preparat de dinar, però bé, la gent no es quedaria sense dinar, això tampoc seria un problema, perquè bars n'hi ha... Ja, que tu vulguis. Quanta més gent baixa, millor, i si no es poden apuntar al dinar de germanor, perquè se'n vagin a qualsevol part de Viar, que dinaran fenomenal. Ahí està. Sí. Bueno, i després el que estàvem comentant ara era el tema de la partida de cartes. Val? Nosaltres creiem que després d'un dinar sempre va acompanyat d'una sobretaula amb una copeta o sense ella i una partida de cartes o de dominó, però en aquest cas són cartes. Coneixem a una colla molt amiga que són de Benissa, que és la Naturadora, que és un col·lectiu que hi ha allà, i van fer un projecte, que és una passada de projecte, que és el Tuti. Tuti és un joc de cartes de diverses, on tu, correcte, a través de les cartes, te donen una sèrie de cartes, una bateria de cartes, i tu crees la teva família. És un projecte que la gent que no el conega i no hagi pogut jugar mai, al principi diu, esto es loco, ¿qué hace? Però ja quan fa la primera partida i tens les teves cartes, comences a construir la teva família, que a lo millor tix un home solter en un gos i un cactus, o a lo millor tix una família superclàssica de mamà, papà, con dos hijos rubios i... És divertit. I al final és tota una experiència que sobretot quan compartixen el resto de gent que tens en la taula, vas donant-te coses que tu dius, ostres, esto es posible. Clar, el joc és divertit en si mateix de com està construït per a poder, perquè puc posar-te malalt al gos, puc matar-te al pare, al que aporte els diners, els recursos, els diners a la família, siga qui siga, te'l mate, vull dir, té una estratègia el joc, però finalment el que queda entre totes les cartes, la reflexió, i per a mi és bonic del joc, és que el que queda són famílies diverses, que és les que n'hi ha en la realitat, perquè segur que coneixes a dos xiques fadrines que viuen soles, a un tio que està cuidant d'un nebot perquè li ha vengut de no sé on i està estudiant, vull dir, és que la realitat és tan diversa i tan gran que... Efectivament, hi ha tantes famílies com persones. Clar, perquè cada persona té la seva història darrere i la seva família, siga com siga. I després ja passem a la vesprà. Ja tenim les activitats. Claro, que estos son platos fuertes que tenim per ací, que si vols continuar... Com vulguis. A veure, tenim a les 6:30 a la plaça del Raval, tenim el mag Rubén Aparici. Jo no soc, eh? Ell és Rubén, però jo de mag tinc molt poc, eh? No, ell estarà també, però... Jo aniré a veure-vos, eh? Fer màgia. Vendré Rubén és la segona volta que ens acompanya a Mariola. Correcte. La segona volta també, que està aviat. Està aviat. Rubén Aparici ara està en la televisió autonòmica també, i té un programa que es diu Magnífics, i bé, però ell és un gran mag. Si no el coneixen, l'han de veure perquè fa un espectacle molt amè per a tots els públics. Bé, sí que és cert que no està recomanat a menys de 13 anys, crec recordar, però no per res, no és que passi res, sinó perquè l'espectacle és per a un públic un poquetet més adult. Així tot, ja he parlat amb ell i m'ha dit, però que els xiquets no patisquen perquè jo les prepararé algun truc també per a ells. Però no és un espectacle infantil,
per dir-ho d'alguna manera. Clar, que és un espectacle per a xiquets i no és per a tots en general, sobretot els més majorets. Ahí està. Mm? I després, en acabar Rubén, el que farem és, hem tingut enguany també des de Mariola, la idea d'obrir un poc més el camp fins de la diversitat. No simplement també al col·lectiu LGTB, que és el camp bàsic, sinó també a la diversitat funcional. No? I amb això ens vam posar en contacte amb un grup de Barcelona que es diu, bueno, la companyia es diu Your Dance, no van a vindre la companyia, perquè són de Barcelona, una companyia molt potent, que està actuant en els grans teatres de Barcelona, però sí que vendrà un duet. I el que van a fer, el que fan és dansa integrada. Què vol dir això? Doncs que pot fer dansa qui vulga. Qui vulga. Per tant, siga quina siga la teua condició física o la teua realitat, tu pots practicar dansa. És a dir, n'hi ha persones que tenen caïda de roda i fan dansa, n'hi ha persones amb una amputació i fan dansa, n'hi ha persones cegues, n'hi ha... I, clar, queda un espectacle i és molt enriquidor perquè també n'hi ha molts tabús, molta això de... No, tu ja vas en una caïda de rodes i ja no pots fer res més en esta vida, no? Vull dir, afortunadament això socialment canvia, però eres una persona invident, ja no... Doncs mira si pots arribar, que vull dir, vols fer dansa? Doncs es fa dansa, no n'hi ha cap problema. El que vulguis fer, vols fer teatre? Doncs pots fer teatre. Aleshores, donar aquesta visibilitat també a la diversitat funcional i integrar dins de la nostra societat a totes les persones, perquè totes i tots tenim el dret a poder viure feliços i a poder viure, per tant, era un dels objectius que vam voler des de Mariola per obrir un guany també. I serà res, serà curtet, serà un quart d'hora a la plaça de l'Ajuntament, però es farà una exhibició, eixe duet que vindrà des de Barcelona per acompanyar-nos a la jornada del dissabte. Em pareix molt interessant aquesta dansa. Bueno, i per la nit ja un poquetet més, ahir ja ve més, perquè la festa... Ahir ja venen estroncs. Estroncs. Ahir no n'hi ha res, ahir venen estroncs. A veure si feu una falla. Rubén, tu anima't i ja es donarem les eines per a que tu participes, no patisques. Sí? Sí, home, sí. A quina hora? Això és en acabar l'actuació. Això és en acabar l'actuació. Si l'actuació està programada sobre les 8, doncs imaginem que seran 8 i 9. Sí, sobre les 9. Per ahir. Això és lo de la motosserra de Mariola. Motosserra, correcte. L'activitat la anomena així, no? La motosserra de Mariola. Motosserra de Mariola. Bueno, a veure si ens fan tallar troncs o què és el que ens fan fer. És que així... Que ve l'hivern i n'hi ha que preparar el foc. Està tot pensat que ahir està. Ho hem pensat per allà administrar a tot el poble. I diem, ara muntem una performance i mos tallen tota la lluna. I per la nit, cabaret solidari en mantequilla de colores. Correcte, tornem, el debat de dansa integral seria en la plaça i després quan s'acabi tot l'espectacle allà tornem al Mas d'Estudiants, val? El sopar cadascú és lliure, nosaltres ja donem llibertat a cadascú que vagi a sopar on vulga, l'espai que li apetisca i després de sopar tornem a convidar a tots els que vulguin vindre al Mas d'Estudiants. Ve una companyia de performance, travestis, cabaret de València, se diu Mantequilla de Colores. Ja vam col·laborar amb nosaltres en la primera trobada que vam fer, són grans amics de la ciutat. I el que ens agrada d'aquesta colla és que són de la ciutat però són molt de poble, són molt arreu i són molt de nosaltres. És una cosa que ens fascina. Sí. I també perquè tots els diners que recauden no són per a ells, no es queden com una empresa privada, sinó que es destinen a la causa del VIH, no? del SIDA. Anualment fan diverses activitats i tots els diners que van recibint van destinant-los allà. I creiem que com a col·lectiu també col·laborar en altres entitats també està molt bé. I sobretot perquè ens faran una festa per la nit. I fan molta festa i molt bé. Correcte. Ahí ve la part més lúdica i més... Sí. És el fin de fiesta. Ahí està. És el fin de fiesta. Orgull de ser de poble. Seria un dels lemes d'aquestes trobades. Orgullós de que monteu i organitzeu aquest tipus d'actes perquè la gent té dret a ser com és i fer el que vulga, puga o li agrade. Moltes gràcies als dos per estar així. Que convidem a tota la gent que vagi. Sí, sí. Que passaran segur molt bé. Hi ha activitats, ja hem vist que n'hi ha de tots els tipus, poden triar, així que les portes de Viar estan obertes per a rebre a tot el món, evidentment. I segur que descobreixen un poble meravellós, en una gastronomia espectacular, i damunt conviuran i coneixeran altres formes de viure i de ser. Sempre des del respecte a tots. Aixina, Jordi, Juan Luis, un plaer. Igualment, moltes gràcies.
Vostès que estan en casa, bueno, ha sigut un programa intens de moltes emocions, de moltes històries i de molts continguts. Si tenen un rato este cap de setmana, arrimes per viar, que segur que ho passaran molt bé. Per què? Perquè estan orgullosos de ser poble. Un plaer. Fins al pròxim programa.